Les voreres seran únicament per als vianants gràcies a una nova normativa que estableix que les bicicletes no hi poden circular, a excepció que les voreres tinguin més de 5 metres d'amplada i 3 metres d'espai lliure, i sempre que no hi hagi un espai alternatiu, com les zones 30, també anomenades carrers bici. Tanmateix, el text preveu que els menors de 12 anys i els seus acompanyants puguin anar en bicicleta per la vorera. A més, els ciclistes també poden circular-hi entre les 10 de la nit i les 7 del matí. Per facilitar l'adaptació, l'ordenança deixa una moratòria de 18 mesos. El motor d'aquesta modificació d'ordenança va sortir d'aquí, de preservar i de poder treballar adequadament perquè aquesta cadena de vulnerabilitat, és a dir, del vianant, ciclista, motorista, cotxe, camión, això realment ho poguéssim treballar d'una manera molt més eficaç. La normativa millora alhora la seguretat dels ciclistes. En el carril bici tindran prioritat de pas i en la calçada se sancionarà els conductors dels vehicles que assetgin les bicicletes, incomplint les distàncies de seguretat o fent ús del clàxon, per exemple. D'altra banda, els vehicles elèctrics podran estacionar gratuïtament a la ciutat, tant els residents com els no residents, en les zones blaves i verdes. La mesura busca fomentar la mobilitat elèctrica i contempla facilitats d'horari per a les flotes d'aquests vehicles no contaminants.